Déu vos guard, bona gent. No sé si us he dit ja que m'he fet youtuber. Youtuber és una paraula que ve dels índios. Ojo, dels índios de les plumes. Jo, tu, ver. Què vol dir? Jo, tu, ver. O sigui, mira'm. I d'això us parlaré avui. De paraules i expressions que he anat descobrint. A l'internet hi ha moltes coses, ¿vale? Però al tanto, perquè moltes coses d'aquestes moltes coses són embusteries, són mentires, són el que se li diuen fake. Fake és la F de fals i eik és l'exclamació. Fals, eik. Fake. Una persona que només que té maldat i que només va que a malmetre, perquè no té altra cosa que fer que malmetre, i ficar, per exemple, comentaris desagradables als teus vídeos o alguna cosa així, se li diu troll. Troll són les inicials de toca collons, rastrero, aufenedor, la mare que el va parir. Quan veiem un vídeo que ens fa molta gràcia, ficarem LOL. LOL també són unes inicials que vol dir lo que me n'he rigut observant l'imbècil este. Quan no mos expliquem una cosa, com no sabem com ha pogut passar una cosa així, ficarem Waterfa. Waterfa ve de quan lo Titanic s'afonava, perquè allí tota la gent eren inglesos i com van començar Waterfa, Waterfa, que este barco no l'havia d'afonar ni Déu. Waterfa, Waterfa, que vol dir fa aigües. Water és aigua, en anglès, fa aigües. Waterfa. Waterfa s'abrevia WTF. Quan una cosa te sorprèn molt, com una monja que la fiquen a la presó, que és una sorpresa, ficarem OMG, O-M-G, OMG. També són les inicials de oh, mare meu, aguaita! Pues bueno, xiquets, hasta aquí el vídeo d'avui. Us he donat una mica de cultura, que això no va malament. Au, pues, hasta el pròxim vídeo. Dios, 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 Dios.